Hola, com estan? Avui és portada a tots els diaris que la Fiscalia ha ordenat als Mossos presentar als col·legis electorals. Anar-hi dissabte, precintar-los, estar-s'hi fins diumenge a les 9 de la nit i impedir que ningú posi les urnes a menys de 100 metres dels col·legis. A la vista d'això ens assalta la pregunta: podrem votar? I encara més preguntes. Com es fa per entrar una urna en un col·legi precintat? Com es fa per votar si no pots entrar-hi? Potser els Mossos no obeiran, però aleshores vindrà la Guàrdia Civil i la policia que estan pernoctant al port. I si anem als col·legis a dormir-hi divendres? Mirin, si ningú no sap què passarà d'aquí 10 minuts, com volen calcular el que passarà diumenge? Estiguem tranquils. Vejam, els Mossos estan demostrant allò que va dir el major Trapero en aquest estudi. La policia ha d'entendre la societat a la que protegeix. Jo no sé què passarà diumenge, però sí sé el que ha passat fins ara. I el que ha passat fins ara és que els Mossos estan protegint l'ordre públic, mentre que els contingents de policia que han vingut a tot Espanya venen a reprimir el referèndum. I probablement diumenge continuarem igual. Deixem estar els Mossos. Centrem-nos en allò que podem controlar només. O sigui, concentrem-nos en nosaltres. Allà on puguem votar, votem. Allà on la repressió de l'Estat impedeixi que votem, cua des de primera hora per votar i cua tot el dia, papereta en mà i somriure a la cara. I que tothom vegi que l'any 2017 el govern espanyol va haver de concentrar una enorme força policial contra la seva gent per impedir-los votar, els del sí i els del no. Quan d'aquí uns anys ho expliquem als nostres fills i nets, no s'ho creuran. Donem, per una vegada, la raó a aquest president dels Estats Units, Donald Trump, que ahir va dir: Rajoy diu que no votaran, però la gent s'oposarà molt a això. Ja ho crec que ens hi oposarem. Volem votar, votarem, i si alguns o molts no poguessin votar és perquè Rajoy, el PSOE, Ciutadans, el fiscal i els mitjans afins de propaganda estan angoixadíssims només de pensar que tot el món vegi tot de gent anant a les urnes. Però si estan tancant webs, si periodistes de tota Europa pregunten enfadats una i una altra vegada a la Unió Europea com és possible que es tanquin webs per raons ideològiques a Europa, per parar el referèndum, Rajoy ha hagut de decretar un estat d'excepció encobert, amb detencions polítiques. No ha pogut aprovar els pressupostos, no pot anar a la cimera d'Estònia. Nosaltres sí que podem anar a tot arreu. Anem-hi a les urnes, en pau, com sempre, amb serenitat. Anem-hi, estem convocats a un referèndum. No és una causa nacional, és una causa universal de drets humans. Els drets humans estaran defensant diumenge en un racó del planeta anomenat Catalunya. La violència fins ara l'ha posat una petitíssima minoria, com la que va agredir la presidenta de les Corts d'Aragó. Nosaltres no som d'Eixemont. I que Rajoy i Soraya no parlin d'estabilitat, sisplau, ells que van incendiar Espanya amb els seus 4 milions de firmes contra l'Estatut. Ja deuen haver vist el vídeo que corre de Rajoy, que ha rescatat La Sexta, demanant un referèndum. És real, algú m'ha dit, pots autentificar? És real. Va passar al maig del 2006. Després de recollir les firmes, Rajoy va anar al Congrés i va proposar la següent pregunta. ¿Considera conveniente que España siga siendo una única nación en la que todos los ciudadanos sean iguales en derechos y obligaciones, así como en el acceso a las prestaciones públicas? Y ho va justificar dient: la gente al parecer se inquieta porque percibe que en España se están produciendo modificaciones que afectan a la nación. Es razonable, pues, querer conocer la opinión de quienes son los propietarios legítimos de todo el país, señorías, no de esta o de aquella parcela, comunidad, señorío, condado o cortijo. Propietarios legítimos de todo el país, desde La Gomera hasta la Seu d'Urgell. Los españoles perciben cambios que adelgazan el poder del Estado y anulan su capacidad para intervenir en la vida nacional. Los españoles ven que proliferan presuntas naciones y realidades nacionales de nueva planta. ¿Hay o no motivos para la inquietud? ¿Y saben, señorías, qué es lo que más les inquieta? Existe una convicción extendida de que estas reformas no las reclama nadie que sea numéricamente significativo, no los exige ninguna injusticia antigua. Son puros antojos de gobernante desorientado, a referir a Zapatero, que piensa que puede cambiar las estructuras del Estado como quien cambia los muebles de la Moncloa. Más de 4 millones de personas apoyan la petición de un referéndum que tranquilice a los españoles sobre su futuro. ¿Quién puede negarse a ello y con qué argumentos? ¿Cuál sería la cifra que los socialistas considerarían adecuada y digna de ser tenida en cuenta? ¿5, 10, 40 millones? ¿Cuál sería la cifra máxima? ¿Cuántas firmas hay que reunir para que el gobierno se dé por enterado? I llavors va afegir:
Cuando los ciudadanos piden un referéndum porque quieren opinar, la respuesta no puede ser tranquilos, no pasa nada, confíen en mí. ¿Qué broma es esta? No estamos al menos todavía en un régimen populista. Señorías, ante una demanda tan legítima, tan en razón, con un respaldo tan vigoroso, no podemos ni siquiera imaginar que un gobierno democràtic se oponga i la rechace. Per cert, moltes gràcies pels comentaris de la Por Ellos d'ahir. Estem contents de ser útils a la societat que servim i moltes gràcies en concret al Toni Galmés, que ens va enviar aquest dibuix, diu, inspirat en el nostre comentari. Que tinguem un bon dia. CaixaBank ha patrocinat aquest programa.